Hola a tothom! En el vídeo d'avui explicaré com fer els problemes quan estem parlant de sumes i restes de fraccions. Igual que ha passat en l'altre vídeo, en aquest també tenim tres problemes diferents, un per càlcul de fraccions, un per càlcul de la part i un per càlcul del total. Anem amb el primer. Com acabo de comentar, el primer problema que tenim és el del càlcul de la fracció. L'enunciat que ens hi trobarem normalment és alguna cosa com aquesta, que és per un partit de bàsquet s'han venut 3/7 de les entrades per internet i 2/5 directament a la taquilla. La resta no s'han venut. Quina és la fracció de cadires que ha quedat buida a les grades de l'estadi? Llavors, tenint en compte això, què és el que sabem? Doncs que si nosaltres pensem l'estadi com un conjunt, hem de partir això en 7 parts. Sabent així que 3 de les 7enes parts estan comprades, però que també hem de partir aquest mateix estadi en 5 parts, sabent que aquests 2/5 s'han afegit al que ja s'havia comprat. Per tant, tenint en compte això, quan s'ha comprat exactament? Això recordem que són les dades que nosaltres tenim. Això seria l'internet i això seria la taquilla. Sabent aquestes dades, anem a fer una mica el recompte. Clar, nosaltres per saber exactament quina és la fracció de cadires que ha quedat buida, que això és el que ens interessa, primer de tot hem de saber quina és la fracció de les cadires que ha quedat ocupada. Com us podem saber? Doncs fent la suma de les dues fraccions. Aquestes dues fraccions en suma, com no tenen el mateix denominador, haurem de dur a terme el mínim comú múltiple. I tant com el 5 com el 7 són nombres primers, podem escriure directament que el mínim comú múltiple de 5 i 7 és la multiplicació que surt d'aquests dos nombres, és a dir, 5 per 7, que dona 35. Amb això reescriurem aquesta fracció de forma que els nostres denominadors sempre quedaran amb el 35. I ara, què és el que haurem de fer? Doncs com vam veure prèviament, hem de buscar les fraccions equivalents en aquestes dues, tenint en compte que el nostre denominador és 35. Com ho farem? Doncs molt senzill, o simplement farem la multiplicació, ja que sabem que el denominador 7 ens falta el 5 per poder fer el mínim comú múltiple i el denominador 5 ens falta el 7 per fer el mínim comú múltiple. D'aquesta forma, si jo faig això, sé que el resultat d'aquí dalt serà el 5 multiplicat per 3, és a dir, el 15. I per aquesta banda d'aquí faré el 7 multiplicat per 2, és a dir, el 14. Així, què és el que trobaré? Doncs que el nostre resultat ens dirà que tenim 29 de les 35 parts del nostre estadi ocupat. Un cop sabem això, com sabem quines són les que ens han quedat buides? Doncs si nosaltres pensem que el nostre estadi està dividit en 35 seccions, perquè això és un estadi sencer, només li haurem de restar els 29 35ens que havíem obtingut de totes les parts de l'estadi que estaven plenes. De forma que nosaltres, quan fem aquesta resta, recordem que el denominador ja l'hem deixat igual, per tant, seguirà sent el 35 i el resultat del numerador serà el 6. Amb això, què és el que podem dir? Doncs que, efectivament, la fracció de cadires que s'ha quedat buida és els 6/35. I això ho escriuré per aquí com a resposta del problema. Recordem que mai ens podem deixar això, que és que 6/35 parts de les cadires han quedat buides. I amb això continuem amb el segon exemple de problema, que ve a ser el de càlcul de la part. L'enunciat que ens hi podem trobar quan parlem del càlcul de la part, al final no deixa de ser un com el que tenim aquí, que és per un partit de bàsquet s'han venut 3/7 de les entrades per internet i 2/5 directament a la taquilla. La resta no s'han venut. A les grades hi ha 1.225 cadires. Quantes han quedat buides? Doncs, sabent això, què és el que tenim en compte? Doncs
que el nostre estadi en total té 1.225 cadires, de les quals, com he dit, 3/7 parts han quedat ocupades des d'internet i 2/5 directament des de la taquilla. Llavors, de moment vaig a deixar això així perquè vull saber, tal com hem fet abans, quina és la fracció de cadires ocupades. Per fer això, tornem a fer la suma, és a dir, torno a fer el 3/7 més 2/5. I com ja el teníem resolt de l'exercici anterior, simplement poso el resultat, és a dir, el 29/35. Com nosaltres sabem que aquest quadrat, és a dir, aquest estadi, ha estat separat en 35 parts, anem a fer aquesta separació. Sabem, per tant, que ara mateix aquestes 1.225 cadires han quedat distribuïdes d'aquesta manera i només aquesta secció d'aquí són les cadires que s'han quedat buides. Llavors, què és el que hauré de fer, bàsicament? Doncs nosaltres el que haurem de fer serà intentar descobrir quantes d'aquestes cadires hi ha a cadascuna de les seccions. És a dir, de 1.225, quantes seccions hi ha? Hi ha 35. Llavors ho dividiré entre 35. I a la vegada, com tinc 6 seccions sense ningú assegut, el que faré serà multiplicar al final per 6. De forma que amb això, simplement el 1.225 el dividim entre 1 i farem la multiplicació normal i corrent. Com a resultat final, obtenim que en aquesta secció de 6/35 parts hi ha un total de 210 cadires buides. És a dir, que nosaltres a l'hora d'escriure la resposta final, que és quantes han quedat buides, haurem d'escriure la resposta per aquí, dient efectivament que han quedat 210 cadires buides. I aquest és el segon tipus de problemes que ens hi podem trobar. Anem amb el tercer, el càlcul del total. Per l'últim tipus de problemes de sumes i restes, al final no deixem de tenir efectivament el càlcul del total. Com seguim tenint una mica la mateixa perspectiva del problema, per això no he borrat el dibuix. Però bueno, anem a llegir l'enunciat tranquil·lament. Diu, per un partit de bàsquet s'han venut 3/7 de les entrades per internet i 2/5 directament per la taquilla. Les 210 entrades restants no s'han venut. Quantes cadires té en total la pista? Llavors, aquí tornem a estar davant la situació de que per poder saber quina és la proporció de cadires que han quedat buides, hem de fer primer de tot la suma d'aquestes cadires. Per tant, anem a fer el 3/7 més el 2/5, que tal com hem vist en els dos problemes anteriors, això donava 29/35. D'altra banda, com ara mateix ens estan preguntant quantes cadires té en total, la pista on la tenim? La tenim a les 210 entrades restants. És a dir, les nostres dades ens diuen que en aquest rectangle d'aquí hi ha 210 cadires. Llavors, com sabem quantes cadires hi ha a cadascuna d'aquestes parts? Doncs és ben senzill. Primer de tot, quantes cadires són aquestes? Doncs haurem de fer la resta, és a dir, de 35 parts que tenim en total, li restarem les 29/35 parts que havíem calculat prèviament, i això donava 6/35. Ara, com bé sabem, sí que tenim el dibuix, però en el cas de no haver-lo tingut, pensem que 6/35 parts són les que m'inclouen les 210 cadires. Per tant, quantes cadires em cap en cadascuna d'aquestes 6 parts? Anem a calcular-ho de forma que farem 210 dividit 6 i un cop tenim les taquilles que pertanyen a cadascun d'aquests requadres, és a dir, jo sé que aquí hi ha 35, 35, 35, i així amb cadascun dels requadres de l'interior de la pista. Doncs, un cop jo sé això, multiplicaré aquest 35 per el número de casilles que hi ha, que com sabem que el denominador és 35, són el número de casilles que hi ha en total. Per tant, l'únic que haurem de fer serà multiplicar 35 per 35. Com sabem que aquest enunciat surt una mica
de l'enunciat que havíem vist prèviament, al final nosaltres sabem que el número total de cadires que hi ha són 1.225. I si féssim la multiplicació mica en mica, al final obtindríem aquest mateix resultat. Ho podeu comprovar si voleu. Però, en resum, què és el que haurem d'escriure? Doncs, bàsicament, haurem de respondre a la pregunta de quantes cadires té en tota la pista. És a dir, la pista té 1.225 cadires. I amb això, en principi, hem acabat els 3 tipus de problemes que podem veure per sumes i restes de fraccions. En un altre vídeo explicaré els tipus de problemes que ens hi podem trobar quan tenim multiplicacions i divisions de fraccions. Així que espero que us hagi servit i ens veiem en un altre vídeo.